Tarda, giro que comença a Venècia, tres teòrics favorits, Pavel Tonkov, que va ser en certa manera el vencedor sorpresa de l'edició de l'any passat i que aquest any està en plena forma. S'espera també molt de Berzin, un home que ja sap el que és guanyar un giro, i també la gran expectació és saber com estarà Marco Pantani. La incògnita és saber si serà el Pantani d'abans de la seva greu lesió, una lesió que el va tenir apartat de les carreteres durant més d'un any. Pantani ha tornat aquesta temporada, sembla que en plena forma, però d'aquí a ser el Pantani d'abans, que trencava en els ports tant del Giro com del Tour, encara hi ha bastanta diferència. S'ha de veure com evolucionarà Pantani al llarg d'aquest Giro, que, com dèiem, comença avui i que no acabarà fins al dia 8 de juny, amb una última setmana amb importantíssimes etapes de muntanya, que són les que intentarà utilitzar, evidentment, Marco Pantani per mirar d'aconseguir la malla rosa, una malla rosa que fins ara només ha pogut portar en la gravació d'un clip musical que va protagonitzar l'any passat, que precisament servia de careta d'entrada de la transmissió del Giro, un Pantani que es va fer popular amb la cançó Adesso Pedala l'any passat, i aquest any està podent ja pedalar de veritat al damunt de la bicicleta. Però bé, falta encara molt perquè puguem veure en acció els escaladors, els Tonkov, els Pantani, els Ugrumov, els Berzin, els Aina, tota la colla de corredors que han de disputar-se al final la victòria en aquest Giro. En aquestes primeres jornades, com acostuma a ser tradició, el protagonisme recaurà probablement en els sprinters. Hem de dir que l'etapa d'avui és propícia completament a una volata, que diuen a Itàlia, un sprint massiu. És una etapa totalment urbana, és un circuit de 8 quilòmetres al qual s'han de donar 16 voltes. Aquesta que estan acabant en aquests moments és la vuitena. Per tant, faltaran exactament 10 voltes pel final. Aquesta és la setena, perdó, aquesta és la setena. Setena volta, vegin que porten ja una hora i quart de cursa. Aquí tenim setè passatge per la línia d'arribada. Fins ara hi ha hagut diversos intents d'escapada. Ara mateix podem veure que hi ha alguns corredors per davant del grup principal, però amb avantatges mínims, avantatges molt petits. El control és total i absolut pels equips que tenen velocistes. I com comentàvem, avui sembla que estem pràcticament predestinats a veure una arribada massiva. I atenció a aquesta volta que comença ara, aquesta vuitena volta, perquè al final d'aquesta volta arribarem just a la meitat de l'etapa. S'hauran cobert 8 de les 16 voltes que s'han de fer a aquest circuit de 8 quilòmetres i sota la pancarta es disputarà l'anomenat Intergiro. Ja saben els aficionats al ciclisme que han seguit altres anys les transmissions del Giro que aquest Intergiro és una mena de meta volant, però que té la particularitat que té bonificacions de cara a la classificació general. Per tant, a partir d'aquest moment suposem que hi haurà molts intents d'escapada, més que fins ara, de cara a intentar esgarrapar algun segon que podria donar avantatge a algun corredor anònim de cara a intentar aconseguir la primera malla rosa del Giro, tot i que la bonificació de l'arribada és el doble que de l'Intergiro. A l'Intergiro les bonificacions són de 6, 4 i 2 segons als 3 primers classificats, mentre que l'arribada és exactament el doble, és a dir, 12, 8 i 4 segons. Per tant, doncs, el més normal és que l'home que guanyi aquesta primera etapa sigui el que a partir de demà porti la primera malla rosa, el mallot de color rosa que distingeix, com ja se sap, el líder de la classificació general del Giro. L'etapa d'avui és una etapa nerviosa, curta, només 128 quilòmetres en un circuit urbà a Venècia i de moment s'està rodant a gran velocitat. En principi, si es complís l'horari, en aquests moments tenim pel rotòmetre que el pas de la setena volta que acabem de veure havia de ser a les 15:54, ha estat a les 15:44, una mica abans, és a dir, portant uns 10 minuts d'avançament, amb la qual cosa, i si és com és habitual, en les últimes voltes corren encara més, al final de l'etapa pot ser al voltant de les 5:10, al voltant d'un quart de 6 d'aquesta tarda. Aquí tenim Daniele De Paoli, l'home que porta en aquests moments uns metres d'avantatge, molt pocs encara, i mentre esperem que acabin aquesta vuitena volta i ens disposem a presenciar l'esprint per l'Intergiro, el que podem fer és fer una primera repassada a la llista d'inscrits perquè es comencin a fer una idea de quins seran els protagonistes, quins seran els ciclistes que a partir d'avui i fins al dia 8 de juny tindran l'oportunitat de veure aquí
a la sintonia del canal 33, sempre en rigorós directe. Comencem aquesta repassada mentre veiem aquest gir que fan aquí els corredors amb tres homes que van lleugerament destacats. Comencem aquesta repassada, dèiem, naturalment amb l'equip Mapei, perquè és l'equip on hi corre el vencedor de l'any passat, Pavel Tonkov, que com és tradició porta el dorsal número 1. Amb el dorsal número 2 hi tenim un altre home il·lustre del ciclisme mundial, com és Gianni Buño, que ja sap que en aquest giro està destinat a treballar per Pavel Tonkov, un home que ve de guanyar la volta a Romandia, a terres suïsses, i que sembla doncs, que està en plena forma per intentar reeditar la seva victòria de l'any passat. Buño ja és força veterà i la seva tasca serà la d'ajudar Tonkov, però no sense intentar guanyar alguna etapa. Ja saben que Buño, fins i tot l'any passat també ho va aconseguir, és un especialista en això. Sembla que no hi sigui, sembla que està malament a la general, però sempre hi ha un dia que surt la classe, el geni de Gianni Buño intenta guanyar una etapa. A l'equip Mapei, al marge de Tonkov i Buño, hi ha altres cognoms destacats, i hi ha dos sprinters, dos homes que caldrà tenir en compte avui de cara al final d'etapa, com són el txec Jan Sborada i el polonès Zbigniew Spruch. A continuació trobem els dorsals de l'11 al 20, l'equip Aki, l'equip que està inscrit al Principat de Mònaco, però que és bàsicament equip italià, amb la presència de Stefano Faustini, l'home que va ser setè l'any passat, i també dos sprinters com són Andrea Leoni i Denis Zanette. A continuació trobem l'equip Amore Vita, un equip modest, patrocinat en part pel Vaticà, i que no té cap home que pugui lluitar per la classificació general, però que sí que té un velocista com és Glenn Magnusson, que l'any passat va aconseguir guanyar una etapa. Seguidament trobem l'equip Asics, l'equip de Claudio Chiappucci, que com saben els aficionats és el gran absent d'aquesta edició del Giro. Un Claudio Chiappucci que va ser sotmès a una de les anàlisis que es fan aquesta temporada per intentar lluitar contra el dòping i més concretament contra l'ús de l'EPO per part dels ciclistes. Són unes anàlisis que es fan per veure el nivell de glòbuls vermells de la sang. Si se supera el 50%, el corredor no queda suspès, perquè de fet no ha donat positiu en cap substància, però sí que queda apartat amb la llicència congelada fins al cap de 15 dies que se li fa una altra anàlisi, i si aleshores demostra que ha baixat d'aquest 50%, se li retorna la llicència. En el cas de Chiappucci va donar un 51%. A la volta a Romandia se li va retirar la llicència, aleshores es va veure que si es complien els 15 dies reglamentaris no arribaria temps per córrer el Giro. Com que només havia donat un 51%, s'especulava en la possibilitat que abans del Giro se li fes una altra anàlisi i que si estava en 49 se li permetria córrer. La UCI, però, ha estat estricta amb el reglament. De fet, és un reglament nou i només hauria faltat que ja d'entrada es comencessin a saltar el reglament, i encara que l'afectat fos un ciclista amb el nom i amb el prestigi de Claudio Chiappucci, s'ha respectat el reglament i, per tant, no s'ha fet encara cap altra anàlisi en Claudio Chiappucci, que és el gran absent en aquesta edició del Giro. Per tant, tota la responsabilitat de l'equip Asics recaurà amb Enrico Zaina, que és l'home que l'any passat va aconseguir pujar al podi en la segona posició, darrere de Tonkov i davant d'Olano. Aquí tenim ara Fabiano Fontanelli, que acaba de saltar del grup. Queda encara força perquè acabi aquesta volta, per tant, encara hi ha temps per al reagrupament de cara al possible sprint de l'Intergiro. Bé, continuant aquesta anàlisi dels equips, trobem l'equip Batik, que és l'antic Jewis, amb la presència de Yevgeny Berzin, dorsal 41, un home que ja ha guanyat un Giro i que és l'home fort d'aquest equip de cara a la general. Hi ha també un vell conegut de l'afició catalana com és Francesco Frattini, vencedor d'una setmana catalana, i també un sprinter del prestigi de Nicola Minali. A l'equip Reixalà trobem Vladimir Belli com a teòric cap de files, Fabrizio Bontempi com a sprinter. Després tenim l'equip Cantina Tolo, que en principi no té corredors per lluitar per la general i tampoc sprinters massa consumats. A l'equip Festina Lotus hi trobem la presència d'un català, Jaume Hernández, d'un home també de prestigi com pot ser Fabian Jecker, un veterà com Thierry Logan i un sprinter important com l'alemany Marcel Wüst. A continuació trobem l'equip Kelme,
L'equip Kelme Costa Blanca, amb la presència d'Àngel Edo. Parlarem, si cas, més endavant de l'equip Kelme més en profunditat. De moment continuem la repassada de la llista d'inscrits. Després del Kelme trobem l'equip Cross Montanari amb el veterà Vladimir Pulnikov i amb un altre home força ràpid com és Simone Biasci. I arribem per fi a l'equip Mercatone 1, l'equip de Marco Pantani, dorsal 101, la gran esperança dels italians en aquest giro. Marco Pantani, hi ha també la presència d'un sprinter com és Mario Traversoni. Però atenció, deixarem de moment aquesta repassada de la llista d'inscrits per centrar-nos en el que està passant en aquests moments, perquè ja falta poc per la disputa de l'Intergiro. I sembla que hi ha tres corredors que han agafat un lleuger avantatge. I veurem si poden ser els homes que bonifiquin aquests 6, 4 i 2 segons. Falten encara uns metres. Estava anunciant ja per megafonia l'Intergiro, que ho tenen també sobreimpressionat. L'espíquer del Giro que fa incidència en el tema que dèiem de les bonificacions. De moment no veiem aparèixer Cipollini, suposant que reservarà de cara a l'esprint. Comencen aquests tres homes que anaven escapats. Veiem un home del Rosloto. El Fontanelli podia ser Konichev. Creiem que ha estat Dimitri Konichev, el veterà corredor rus de l'equip Aki. L'home que ha aconseguit aquests primers 6 segons de bonificació. Suposem que ara l'organització facilitarà, quan tingui el comunicat oficial dels jutges àrbitres, aquest pas per aquest Intergiro. Però en qualsevol cas, Konichev, doncs, que ha aconseguit en principi aquests 6 segons de bonificació, que el situarien, doncs, momentàniament, esclar, fins que no acabi l'etapa amb el primer líder. Dimitri Konichev, de l'equip Rosloto, dorsal 134, ha aconseguit, doncs, 6 segons de bonificació. Bé, ara sí, doncs, podem continuar amb la repassada que estaven fent els dorsals dels diferents equips participants en el Giro. Havíem dit que deixaríem per més endavant l'equip Kelme, havíem comentat ja fins a l'equip Mercatone 1, l'equip de Pantani, i a continuació trobem l'equip Magnificio MG, amb dos homes prou ràpids com són Fabio Baldato i Fabiano Fontanelli, i en principi és un equip sense massa aspirants a la classificació general. El mateix podríem dir de l'equip Refin, tot i que, atenció, en l'equip Refin hi ha la presència d'un jove escalador com és Leonardo Piepoli, un home del qual s'esperava molt l'any passat. Va començar força bé, però finalment no va estar tan brillant com es podia esperar de la seva classe. És un home amb gran escalador i, tenint en compte la duresa d'aquest Giro, pot ser de cara a l'última setmana un home a tenir en compte, aquest Leonardo Piepoli de l'equip Refin. En l'equip Rosloto, al marge de Dimitri Konichev, el qual hem vist imposar-se en l'esprint de l'Intergiro, i tenim un altre il·lustre veterà com és Piotr Grumov, el teòric cap de files, i també un sprinter com és Mario Manzoni. Després trobem l'equip Rosmari amb la presència del rus Vladislav Bobrik, un home que, tot i que no és tan famós com Berzin, és també un bon contrarrellotgista i pot ser, en certa manera, l'esperança d'aquest equip per fer alguna cosa per lluir-se en aquest Giro. Seguidament trobem ja l'equip Saeco, l'equip de Mario Cipollini, que és el gran candidat a aconseguir avui la primera malla rosa. De moment hem vist que no s'ha ficat a l'esprint per l'Intergiro, però recordin que les bonificacions de l'arribada són el doble i, per tant, guanyant l'etapa, en principi Cipollini en tindria prou per aconseguir aquesta malla rosa, que l'any passat se li va negar en la primera etapa i, curiosament, va ser l'home que habitualment era el seu llançador, Silvio Martinello, qui va aconseguir la victòria i, per tant, la primera malla rosa de líder. Després trobem l'equip Escrinho, que és un equip molt combatiu, que l'any passat va ser una mica la revelació del Giro, però que aquest any no té Fabrizio Guidi, que era l'home que l'any passat es ficava en tots els sprints. En principi hi ha dos dels germans Casagrande, Filippo i Stefano. Francesco, que és, entre cometes, el bo, no participa aquest any en el Giro perquè s'està reservant pel Tour.
Francesco Casagrande no pertany però a l'Escriño, sinó al Saeco. I l'equip Escriño està destinat doncs, a ser una altra vegada un equip combatiu, intentant ficar-se doncs, a les escapades, com precisament veiem en aquests moments amb la presència d'Andrea Bateroni, aquest que veuen ara en aquest grupet d'escapats. És un equip, doncs, l'Escriño, que al principi no té ni sprinters ni homes per la general i que, per tant, serà cada dia a les escapades. Arribem ja a l'equip Polti, on hi ha un altre dels favorits, el francès Luc Leblanc, que des de l'any passat pertany a aquest equip italià Polti, un Luc Leblanc que és un bon escalador i que també sembla que ha arribat al Giro en bona forma i que és un altre dels candidats a la malla rosa. Amb ell la presència d'Axel Merckx, el fill del gran Eddy Merckx, que en principi no acaba de despuntar del tot, però que un dia o altre ha de demostrar que és un corredor amb prou classe, no només pel cognom que porta, sinó per mèrits propis. També hi ha un home com Sergei Uchakov, en aquest equip que dirigeix Gianluigi Stranga. Bé, aquí hem acabat doncs, la repassada dels equips. Hem deixat pel final el Kelme, l'equip que dirigeix Álvaro Pino, i que en aquestes primeres etapes té com a gran esperança, naturalment, el català Àngel Edo, que, com saben els aficionats, l'any passat va aconseguir guanyar una etapa del Giro, cosa ben difícil si tenim en compte la gran quantitat d'esprinters i de velocistes bons que hi ha en el Giro. Àngel Edo ha comentat que està millor que l'any passat, el corredor de Gavà, i que, per tant, no descarta poder aconseguir, com a mínim lluitarà per això, una altra victòria d'etapa. De la resta dels homes del Kelme, pel que ha fet aquesta temporada, destaca naturalment Juan Carlos Domínguez, l'home que ha aconseguit encadenar 3 victòries en proves per etapes aquest any. Atenció, perquè veiem una avaria en aquests moments del dorsal 53 de Daniele Contrini, de l'equip Brechalat, que envia ràpidament la roda del davant. Sembla que té algun altre problema, Daniele Contrini, perquè una roda li han tret, però no li han posat l'altra. Suposem que canviarà de bicicleta, el problema mecànic deu ser més greu. Aquí porten la roda, hi havia un problema amb la roda que li anaven a posar i han hagut d'esperar el cotxe per agafar-ne una altra. Ràpidament s'ha col·locat la roda i torna a arrencar doncs, aquest home de l'equip Brechalat, Daniele Contrini. Bé, dèiem que Juan Carlos Domínguez ha guanyat aquest any 3 proves per etapes, com és la Setmana Catalana, la Volta a Múrcia i la Volta a València, però en principi no va al Giro a disputar de cara a la general. És un home que encara no passa bé del tot l'alta muntanya i, per tant, doncs, Domínguez en principi va per aprendre, per continuar progressant i, sobretot, per disputar les dues contrarrellotges que té aquesta edició del Giro. És un bon contrarrellotgista, Juan Carlos Domínguez, i, per tant, doncs, pot ser la carta de l'equip Kelme de cara a intentar guanyar alguna etapa en les contrarrellotges. Cotrini, sembla que tenia un altre tipus de problema al marge de la roda del davant. Des del cotxe del seu equip ja han solucionat i ràpidament s'està intentant retornar a la disciplina del grup. Bé, seguim l'anàlisi de l'equip Kelme. El Juan Carlos Domínguez porta... Aquí tenim ja l'Intergiro, Conichev, Magnusson i Valdato. Magnusson, ja hem comentat que és un home que va guanyar una etapa l'any passat, és de l'equip Amore Evita, i és pràcticament l'única carta que tenen aquest velocista. L'equip Amore Evita no té homes per la general i la presència de Magnusson, que és un home prou ràpid, és pràcticament la seva única carta. I Fabio Valdato, bé, què direm de Fabio Valdato? Tots els aficionats el coneixen de fa anys, és un dels sprinters clàssics d'Itàlia i, per tant, doncs, és normal que s'hagi situat en aquest sprint de l'Intergiro. Així doncs, 6 segons per Konichev, 4 per Magnusson i 2 per Valdato. Però recordin que l'arribada, la bonificació és el doble, 12 pel guanyador, 8 pel segon i 4 pel tercer. Bé, seguim amb l'equip Kelme, amb el 81 hi haurà, com ja hem dit, Juan Carlos Domínguez, el 82 el portarà tot un il·lustre veterà, Arsenio González, un home que és dels homes més veterans que hi ha en aquests moments en el ciclisme, no només espanyol, sinó internacional. Va néixer a Burgos el 9 de març del 1960, i per tant doncs, ja porta una pila de temporades com a professional, de fet des de l'any 83. Va passar precisament amb l'equip Kelme i després de disputar, de defensar els mallots de molts altres equips, ha tornat finalment a l'equip Kelme. Amb el dorsal 83 hi ha Àngel Edo, que ja hem parlat prou d'ell,
Amb el 84 tenim Marco Serrano, que és l'home que teòricament, segons Álvaro Pino, millor pot fer de cara a la classificació general. Tot i que debuta aquest any en el Giro i això sempre s'acostuma a pagar una mica. Amb el 85, un colombià ja més veterà com és Hernán Buenahora, que pot ser una altra de les aspiracions de l'equip Kelme de cara a les etapes de muntanya. Un Hernán Buenahora que, de fet, ja ha disputat 4 giros, sent la millor classificació la de l'any passat, en què va acabar en l'onzena posició. Atenció al pas per la línia d'arribada, és la novena volta, en falten 7 en aquests moments, més d'una hora i mitja ja de competició. Són ara les 4 i 3 minuts en aquest nou passatge. En aquests moments l'avantatge sobre l'hora prevista és de 13 minuts, per tant estaríem ara, com els comentàvem, al voltant d'un quart de 6, tot i que com que al final sempre corren més, suposem que cap a les 5 i 10, aproximadament d'aquí una hora i 7, una hora i 10 minuts, acabarà aquesta primera etapa del Giro. Bé, parlàvem d'Hernán Buenahora, trobem amb el dorsal 86 un altre colombià, José Jaime González, i també hi ha un altre José Jaime González, conegut com el Chepe González, que és un altre dels homes que poden fer alguna cosa a les etapes de muntanya, tot i que també és debutant en el Giro. No, va disputar el del 95, efectivament va disputar el del 95, i va acabar en el lloc 52 de la general. Veiem ara una altra avaria. En principi, avui no hauria de ser un dia de moltes avaries. Teòricament, els 8 quilòmetres del circuit de Venècia són asfalt molt bo, però aquí ho podem veure perfectament, no s'aprecia ni grava ni cap problema, el traçat sembla molt bo, però ja hem pogut veure amb el que portem de transmissió un parell d'avaries, però bé, això sempre és normal amb el ciclisme. Bé, continuem amb l'equip Kelme, amb el dorsal 87 hi trobem José Luis Rubiera, amb el 88 Francis Cabello, un altre dels homes amb experiència internacional i que pot intentar aconseguir alguna victòria parcial. Amb el 89, José Javier Gómez Gonzalo, aquest sí que és un autèntic debutant, un jove ciclista de Cuéllar, de la província de Segòvia, i finalment amb el dorsal 90, José Ángel Vidal. El director, ja ho saben, és Álvaro Pino, ajudat per Vicent Belda. Bé, més o menys hem fet una repassada, evidentment no hem esmentat tots els 180 corredors participants, són 18 equips de 10 corredors, s'hauria fet una mica pesat, ens hem limitat de moment a citar els noms més destacats al marge de l'equip Kelme, que sí que hem citat en la seva totalitat com a únic equip espanyol que participa en aquesta edició del Giro. Ja a partir d'ara ja ens centrarem més en la transmissió, tot i que encara, insistim, falta una mica més d'una hora pel final de l'etapa. Encara queden 7 voltes per disputar-se aquest circuit urbà de Venècia, un circuit de 8 quilòmetres, al qual s'hi han de donar 16 voltes. Veiem que s'ha format un grupet de 3-4 corredors, ara hi arriba un altre home. En principi encara queda molt pel final de l'etapa i per tant els vigilants dels sprinters deixaran fer una mica, controlant això sí que no s'agafin diferències grans. De fet és com ha estat fins ara tota l'etapa. I en les dues últimes voltes ja serà més complicat escapar-se perquè la vigilància serà molt gran. De fet, a Itàlia sempre hi ha... És molt difícil que les etapes d'aquestes característiques no acabin a l'esprint perquè hi ha molts velocistes i bons. Pràcticament hi ha sempre 7 o 8 equips amb homes que poden aspirar a la victòria en cas d'arribada massiva. I per tant, si hi ha tants equips interessats en què s'arribi a l'esprint, és molt difícil escapar-se. Avui mateix, en fi, hem parlat ja més o menys amb l'anàlisi dels equips de quins són els velocistes, mentre veiem aquí la composició d'aquest quartet, d'aquest cinquet, sense cap home massa transcendent. Dèiem que amb l'anàlisi que hem fet ja hem parlat dels velocistes, però de fet els podríem repassar una mica. Aquest és Mirko Gualdi, ara passa el relleu del dorsal 129, Marco Lietti. Dèiem que d'esprinters n'hi ha i de molt bons. De fet, tenim
la presència destacada de Mario Cipollini de l'equip Saeco. A l'equip Mapei n'hi ha dos, Esborada i Scrooge. A l'equip Aki hi ha Leoni i també en menor escala Zanette. A la Morevita ja hem vist Magnusson, que s'ha ficat en l'esprint per l'Intergiro. A l'equip Bàtic tenim Minali, a l'equip Reixalat tenim Bontempi, en el Festina Boost, naturalment a l'equip Kelme Angeledo, a l'equip Cross Simone Biasci, al Mercatone Traversoni, al Maglificio tenim Baldato i Fontanelli, i al Rosloto tenim Manzoni i Konichev. És a dir, doncs, que, com comentàvem, són molts els equips interessats en una arribada massiva. Ara veiem precisament que al davant del grup s'hi ha situat, creiem que són els homes de l'equip Aki. Evidentment avui és el primer dia i encara costa de familiaritzar-se amb els mallots, perquè ara serà ja evidentment més fàcil cada dia, perquè ja és només de veure el to del color, ja es veu de quin equip es tracta. Aquests són efectivament els homes de l'equip Aki, que com dèiem tenen en principi dues cartes, la d'Andrio Leoni, que sembla la més clara, però també la de Denis Zanette. L'Aki no ha situat ningú en aquesta escapada que va pel davant de 5 homes, i per tant aquí tenim 5 corredors d'aquest equip marcant el ritme, accelerant el ritme del gran grup per intentar que els 5 escapats no vagin gaire lluny. És encara molt d'hora, recordin que quan acabin aquesta volta en quedaran encara 6. 6 voltes, un circuit urbà completament pla, el perfil és pràcticament és una ratlla, no hi ha ni la més lleugera inclinació. Avui pràcticament doncs hauran de fer treballar molt poc el canvi de velocitat, el canvi de pinyó i de plat als corredors, perquè el circuit és completament pla. Aquí tenim aquesta imatge aèria inconfusible de Venècia, que aquest any doncs ha estat escollida per l'organització del Giro com a principi de cursa. L'etapa de demà anirà de Mestre a Cervia, també és una etapa plana, mentre que la primera cita veiem que hi ha 15 segons ara entre el grup de cap, aquests 5 homes i els seus perseguidors. Deien que la primera gran cita d'aquest Giro arriba dimecres amb una contrarrellotge a San Marino de 18 quilòmetres. Aquest és ara Andrea Brognara. També venen Gili, Lieti, Gualdi i Salvodelli. Són els 5 homes que tenen, com han pogut veure, un avantatge de 15 segons sobre el gran grup. Un avantatge, naturalment, encara molt petit i que no ha de preocupar excessivament els sprinters. Tot i que, com podem veure, l'equip Aki ja ha posat ja tot l'equip al davant. Abans eren 5 homes, ara ja veiem 3 i 3, 6, 7 corredors de l'equip del Principat de Mònaco. L'equip Aki, que té com a principal estrella Stefano Faustini, el dorsal 11, però que de cara a l'etapa d'avui, naturalment, ha de confiar molt més amb el dorsal 15, Andrio Leoni, i amb el 20, també estarà aquí Faustini, que és el penúltim, el corredor penúltim dels homes d'aquest equip, de l'equip Aki. Aquest és Òscar de la Costa, dorsal 14, i evidentment els únics que no passaran el relleu seran Andrio Leoni i Denis Zanette, que són els corredors ràpids de l'equip, els que han de mantenir, han de reservar totes les seves energies de cara a la volata, de cara a l'esprint. Bé, estem a punt de veure el pas per la desena volta, en quedaran per tant 6. Recordem que eren total 16 voltes de 8 quilòmetres, per tant faltaran 6 per 8, 48 quilòmetres, pràcticament una hora, perquè s'està anant a una velocitat doncs força alta i és molt probable que puguin fer 48 quilòmetres per hora de cara al final de l'etapa. I és una etapa curta, a més, sense cap dificultat, i fins i tot és probable que vagin a partir d'ara gairebé a 50 quilòmetres per hora. És a dir, que al voltant de les 5 i 10 podem tenir ja el desenllaç d'aquesta primera etapa. Veiem que hi ha força públic darrere de les tanques.
Pas per la línia de meta. I aquí tenim a la part superior esquerra de la pantalla aquest cronòmetre que ens permetrà veure si la tasca que està fent l'equip aquí ha sortit efecte o no. De moment sembla que si fa no fa es mantenen els 15 segons. Sí, sí, 15 segons. És a dir que de moment van a la mateixa velocitat els 5 escapats que el gran grup encapçalat pels homes de l'Aki. 15 segons de diferència pels escapats. Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvodelli. 5 corredors italians, tots ells d'equips diferents. S'estan entenent bé, estan rellevant. I al darrere, de moment, tranquil·litat. S'està deixant que sigui l'equip Aki qui hagi agafat la responsabilitat. Mentre la cosa continuï així, que no passi dels 15 segons, tothom tranquil. Si es veigués que la diferència augmenta, naturalment aleshores entraria algun altre equip interessat en l'arribada massiva. Quan tornem amb les imatges del grup d'escapats, aquests 5 corredors, cap d'ells amb una especial transcendència, cap d'aquests 5 homes en principi està destinat a lluitar per la classificació general, ni molt menys. I en principi tampoc són homes que amb una arribada massiva tinguessin gaire a fer. Aquí poden recordar els noms, Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvodelli. Homes d'equip, homes que estan movent la cursa i que estan contribuint doncs, que s'estiguin ara a una velocitat important que farà que molt probablement s'arribarà amb avançament respecte a l'horari que havia previst l'organització. En principi, segons el llibre de ruta, l'arribada d'avui havia de ser entre les 17:23 i 17:38. Ja podem avançar que serà força abans, entre les 5:10 i un quart de 6. Probablement serà aquest final d'etapa. Recordin que ara, quan han passat per l'arribada, els faltaven 48 quilòmetres, que és probable que els facin en una hora o fins i tot en menys. Perquè a partir d'ara la cursa s'animarà encara més. Quan acabi aquesta escapada de 5 homes, ja veuran com en saltaran d'altres. Hi ha equips que... Ja hem dit que molts equips tenen sprinters, però n'hi ha alguns que no. Hi ha alguns equips que, si no intenten la victòria d'etapa mitjançant alguna escapada, ho tenen força magre, perquè és molt difícil sorprendre amb una arribada massiva homes com Cipollini, com Sborada, com Edo, Minali, Baldato, Manzoni... En fi, que s'han de ficar les escapades, o si no, malament rai. Si han seguit aquests dies una mica per la premsa el que eren les informacions prèvies d'aquest giro, hauran llegit que es tracta d'un giro amb molta muntanya, sobretot, com sempre acostuma a passar en el giro, en l'última setmana, tot i que aquest any ja hi ha una petita diferència, perquè hi ha una de les primeres etapes que ja acaba en muntanya. Concretament dimecres, la cinquena etapa acaba a Terminillo, un port de segona categoria. Estem ara pendents de la diferència dels escapats, que sembla que ha augmentat. 18 segons. Eren 15, ara són 18. Per tant, doncs, ara van més de pressa els 5 escapats que el gran grup. Veurem si, quan sàpiguen això ja, els directors d'equip ordenen alguns corredors d'altres equips ajudar els de l'Aki, que fins ara són els únics que estan portant la persecució d'aquests 5 escapats. Recordin que són Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvodelli. Deien doncs, que ja en la cinquena etapa dimecres hi ha una arribada en muntanya, a Terminillo, entre la contrarrellotge de dilluns, que també acaba amb una petita pujadeta a San Marino, i aquesta arribada de Terminillo de dimecres, lògicament quedarà establerta una primera classificació general ja amb cara i ulls. És a dir, que els sprinters ho tenen fumut perquè només avui i demà poden lluitar per les bonificacions de cara a aconseguir la malla rosa, perquè a partir de dilluns amb la contrarrellotge i de dimecres amb l'arribada a Terminillo és de suposar ja que la classificació general quedarà establerta amb els homes importants al davant. A partir d'aquí sí que hi haurà una colla d'etapes pràcticament per a sprinters, amb molt poca muntanya, només amb alguns ports de tercera o alguns de segona, però s'arribarà ja a la dotzena etapa amb el primer port de primera d'aquest giro, el Passo Montebeigua. I a partir de l'última setmana ja, sobretot a partir de la 14a etapa, les etapes duríssimes d'aquesta edició que fan realment por als homes que no passen bé la muntanya. La 14a etapa
amb tres ports de muntanya com el Col de Camp Premiere, Sant Pantaleón i Il Castralo, no són noms molt coneguts, però són ports de primera, la quinzena etapa hi ha el Motarone i l'etapa autènticament important és la del dijous, dia 5 de juny, la 19a etapa, en què hi ha el Passo di Pinei de segona, el Passo di Sella de primera, el Passo Pordoi de primeríssima i a més Chimacopi, és a dir, sostre d'aquesta edició del Giro, el Passo di Campolongo de segona, el Passo de la Furcia de primera i el Valico di Rimolino de segona, una autèntica etapa d'alta muntanya. I si això no fos prou, l'endemà hi ha el Passo de la Mèndola i el Passo del Tonale, on hi ha instal·lada l'arribada de la 20a etapa. I encara, per acabar-ho de rematar, per si no han tingut prou muntanya els escaladors, dissabte, dia 7 de juny, la 21a i penúltima etapa, amb el Campo Carlo Magno, el Gosello di Cadino i, atenció, el Mortirolo, el Passo del Mortirolo, que s'ha convertit en les últimes edicions del Giro en l'autèntic terror dels homes que no passen la muntanya, dels homes que no els agrada la muntanya. Un port duríssim. Veiem ara sobreimpressionat que Silvio Martinello està fent de comentarista per la televisió italiana, un Silvio Martinello que l'any passat va ser el primer líder del Giro i que aquest any no hi participa. Un Martinello que l'any passat va sorprendre al veure un home del mallot del Saeco guanyant l'etapa. Molts van cantar ràpidament Cipollini, però evidentment són inconfusibles Cipollini i Martinello, i la victòria va ser per l'home que habitualment llança Cipollini, Martinello, que estava intentant col·locar Cipollini. Cipollini va quedar descol·locat, Martinello es va girar, no va veure Cipollini i va decidir continuar esprintant ell, i amb tanta bona fortuna que va guanyar l'etapa i va ser la primera malla rosa del Giro d'Itàlia. Després ja va tenir temps Martinello de guanyar etapes i també va quedar temps per això, per una etapa per Àngel Edo, que veurem si aquest any pot repetir, de fet té etapes de sobres per intentar-ho, perquè fins que no arribem a aquestes jornades de muntanya que comentàvem, hi haurà encara moltes, moltes etapes planes pels velocistes. Repassàvem la classificació de l'any passat i tenim que la victòria, com dèiem, va ser per Martinello, segon va ser Guidi, tercer va ser Zanini, curiosament cap dels tres no és aquest any el Giro. Atenció, perquè han tornat a engegar el cronòmetre, veurem la diferència, l'última era de 18 segons, sembla que ha baixat a 13, efectivament. De moment continua sent l'equip A aquí, qui està portant la persecució, i la diferència que era de 15 després de 18 ara és de 13. Dèiem doncs que l'any passat els tres primers de la primera etapa no hi són aquest any, el quart va ser Zbigniew Spruch, que sí que hi és, el cinquè Mario Traversoni, que també hi és, Glenn Magnusson, que també hi és. L'endemà Magnusson va ser precisament el vencedor de la segona etapa, davant de Zanini, Edo, Manzoni i Traversoni. Després va guanyar Lombardi, després va guanyar Cipollini, s'anaven alternant a les primeres etapes l'any passat. És curiós perquè Martinello va guanyar la primera, Magnusson la segona, Lombardi la tercera, Cipollini la quarta i Edo la cinquena, és a dir que les cinc primeres etapes van ser per cinc sprinters diferents. I el líder va ser Martinello, va agafar el mallot un dia Zanini, però va tornar a passar a mans de Martinello, que el va conservar fins a la primera jornada en muntanya en què el francès del Festina Pascal Hervé va aconseguir la malla rosa. Bé, atenció, perquè estem ja a l'11è passatge per la línia d'arribada, 11è pas, encara amb aquests escapats, Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvodelli. Veurem quina diferència tenen respecte al gran grup quan els faltaran 5 voltes, per tant 40 quilòmetres pel final de l'etapa. Tot l'equip aquí al complet al davant. És curiós perquè no és normal que sigui l'equip aquí el que agafi tota la responsabilitat, perquè tampoc és que tingui una carta tan clara per la victòria, tot i que té dos homes com Leoni i Zanette, però sembla que hi ha equips que tenen més opcions, naturalment el Saeco amb Cipollini, el Mapei amb Esborada, fins i tot el Roslotto amb Manzoni i Konichev, el Bati amb Minali, en fi, que sembla que s'haurien de repartir una mica més la feina, però de moment està sent l'equip aquí el que porta tota la iniciativa. Bé, veiem així a cop d'ull que la diferència ha baixat segur, ara veurem el cronòmetre, però el gran grup és ja molt a sobre dels escapats. 10 segons només. La feina de l'Aki, doncs, que sembla que comença a sortir efecte i suposem que en aquesta volta, que comença ara,
Hi haurà la neutralització d'aquests homes Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvo Derbi. Bé, farem una petita recapitulació. Si s'han incorporat tard a la retransmissió, recapitulem, doncs. Estem oferint-los en directe la transmissió de la primera etapa d'aquesta edició del Giro, que és la 80ª, una etapa que es disputa a Venècia en un circuit urbà de 8 quilòmetres completament pla, al qual s'hi han de donar 16 voltes per completar els 128 quilòmetres del recorregut. Quan s'havien disputat les 8 primeres voltes, és a dir, a meitat de cursa, hi ha hagut la disputa de l'Intergiro, aquesta espècie de meta volant amb bonificació. S'ha imposat Konichev, que ha aconseguit 6 segons de bonificació, davant de Magnusson, que n'ha aconseguit 4 i Valdà tot 2. A partir d'aquí, hi ha hagut una escapada de 5 homes, Brognara, Gili, Lieti, Gualdi i Salvo Derbi, que són aquests que veuen ara i que porten un avantatge de 10 segons respecte al gran grup, encapçalat en tot moment pels corredors del Aki. Aquesta és la petita història de moment d'aquesta etapa, una etapa que és ja en l'última hora abans del seu desenllaç. Recordin que quan han passat ara sota la pancarta d'arribada faltaven 6 voltes, 5 voltes, per tant eren exactament 40 quilòmetres, 5 per 8, 40 quilòmetres pel final. En aquests moments en deuen faltar 38 pel final d'aquesta etapa, una etapa que en principi se l'haurien de disputar els velocistes, els sprinters, com acostuma a ser ja tradició sempre en el Giro, i més en la primera jornada. És molt difícil que els velocistes deixin escapar aquesta possibilitat per vestir la malla rosa, que a més, com ja hem comentat, a partir de dilluns amb la contrarrellotge ja pràcticament no tindran opcions els velocistes de recuperar aquesta malla rosa. Cipollini ha comentat que aquest any sí que vol aconseguir-la, l'any passat va fallar, va ser el seu company Martinello qui la va lluir en la primera jornada, i Cipollini, com dèiem, està disposat a aconseguir avui la victòria. Cipollini que ha dit que és pràcticament impossible que acabi el Giro, ho veu molt difícil, de fet gairebé mai no l'acaba, sempre quan arriben les etapes d'alta muntanya acostuma a abandonar, de fet allà no hi té res a fer i prefereix recuperar. Això fa que moltes vegades Cipollini pugui ser present a la línia de sortida del Giro, del Tour i de la Vuelta, tot i que evidentment no n'acaba cap, però aconsegueix guanyar etapes en els tres. Tenim novament el rellotge en marxa, ara sembla que ha tornat a pujar una mica la diferència. Bé, 11 segons, eren 10, ara són 11, pràcticament està la cosa igual, continuen els homes de l'Aki al davant. Pel que fa a les declaracions de corredors que tenen les seves mires posades una mica més enllà que d'aquesta primera etapa, és a dir, amb la victòria final al Giro, hem de dir que Marco Pantani va comentar ahir, abans de començar la prova, doncs que estava realment molt content i molt esperançat en aquest Giro, perquè veia que era una cursa pràcticament feta a la seva mida, i que ha pogut comprovar durant la temporada que va responent força bé a la greu lesió que el va tenir apartat de la bicicleta durant 16 mesos. És molt per un ciclista estar 16 mesos sense poder tocar la bicicleta, per un ciclista d'alt nivell com Marco Pantani, però tot i amb això sembla que torna a estar mitjanament bé i que si pot posar-se en forma en les dues primeres setmanes, de cara a la tercera, amb aquestes etapes que comentàvem, tindria molt a dir Marco Pantani, que curiosament a l'hora d'esmentar els possibles rivals ha comentat que veia forts a Pavel Tonkov i a Juan Carlos Domínguez, tot i que, com ja hem explicat quan hem analitzat els homes del Kelme presents en aquest Giro, Juan Carlos Domínguez en principi va a Itàlia a disputar només les contrarrellotges i no pensa disputar la classificació general. Veiem que ara és a punt d'acabar aquesta escapada. En aquests moments la feina de l'Aki ha acabat per anul·lar aquesta escapada, com podem veure, grup compacte ja en aquests moments, quan els corredors es disposen a arribar a completar la 12ª de les 16 voltes que han de fer en aquest circuit urbà de Venècia. Dèiem, doncs, que curiosament Pantani assenyalava Tonkov i Domínguez com a favorits, però que ampliava la llista a Berzin, Gotti, Zaina, Belli i Leblanc. Pel que fa a Tonkov, el vencedor l'any passat,
ha comentat que és un giro molt diferent al de l'any passat, que va guanyar, perquè, segons ell, permet més possibilitats perquè hi ha terreny per atacar en moltes etapes que estan més ben repartides que l'any passat, tot i que, com hem explicat, l'alta muntanya és ben bé el final de tot. Bé, veiem que hi ha molts intents d'escapada, la cursa està molt nerviosa, després d'acabar aquesta escapada de 5 homes s'ha trencat doncs, la monotonia i probablement es formi d'aquí al final diverses escapades més. Vegin que van a més de 60 per hora. Finalment, doncs, a la millor, fins i tot acaben poc després de les 5 de la tarda. Vegin com s'ha trencat el grup. Estan intentant formar grupets. Però normalment, si tot va com es preveu, al final tot això serà foc d'encenalls, perquè el més normal és que puguem presenciar un sprint massiu amb la presència de tots els velocistes en les primeres posicions. Bé, intentarem identificar aquests homes que estan intentant saltar del grup. Hi ha un home de l'equip Refin, mirant enrere. Normalment han de ser equips que no tenen velocistes massa clars, els homes que intenten l'escapada. L'equip Refin, en principi, no en té cap. És l'equip que té com a cap de files Leonardo Piepoli, l'escalador. I aquí veiem aquest petit grupet de 4 o 5 homes. De moment, les diferències molt petites i esperarem a veure si es configura un altre grup d'escapats com el d'abans. Aquí veiem Roberto Petito amb el 159 de l'equip Saego, un home que, tot i el seu cognom, no és pas gens petit ni molt menys, és un dels corredors més alts del ciclisme internacional. I podem contemplar novament aquesta imatge aèria de la ciutat de Venècia, una de les ciutats turístiques per excel·lència no només d'Itàlia, sinó de tot el món. Aquí tenim Petito. Veiem que s'hi ha col·locat també el dorsal 63 i el dorsal 140, és a dir, Germano Pierdomenico i també Alexei Sivakov de la Rosloto. Aquí tenim Sivakov, Pierdomenico, Aggiano i Petito. Són els quatre homes que han agafat un lleuger avantatge. Per tant, doncs sembla que ens encaminem a una altra situació molt similar a la que hem viscut fins ara, és a dir, un grupet abans era de 5, ara és de 4, amb 10-12 segons respecte al gran grup, i veurem si continua sent Lucky l'equip que intenta tirar a terra l'escapada, o si ja comencen a col·laborar altres equips amb velocistes. Bé, de fet, vegin com ja pràcticament se'ls estan tirant al damunt, i l'escapada no creiem pas que vagi gens lluny. És Elio Aggiano, de l'equip Refin, l'home que ho intenta més. Ara, en el pròxim pas, permet ja meta volant sense bonificació. De fet, l'única bonificació que hi ha en el giro al marge de l'arribada és la de l'intergiro. La resta de metes volants són simplement en punts, com aquesta que estan disputant en aquests moments, però sense cap incidència de cara a la classificació general. Només per la classificació de les metes volants, però déu-n'hi-do de l'esprint que estan disputant aquests homes, que probablement doncs, són corredors que han decidit, com passen totes les curses per etapes, lluitar per les metes volants. Creiem que ha guanyat Aggiano. No, el Justet li haurà anat, però el corredor de l'Escrinyo, Elio Aggiano, i darrere molt més tranquil el grup. I atenció, perquè ara veiem l'equip Mapei, els corredors de blau, ara han sortit una mica de quadre, els corredors del Mapei, doncs, que sembla que han substituït els de l'Aki a l'hora de controlar la situació, i això ja és més normal, també, perquè el Mapei té dos sprinters prou importants, com Sborada i Sprut, i, per tant, doncs, és un equip que té serioses opcions a la victòria. Per tant, és normal, doncs, que intentin evitar que hi hagi escapades, tot i que d'aquí al final encara n'hi haurà segurament. Falten ara 32 quilòmetres per a l'arribada.
i s'està rodant a gran velocitat, pràcticament han fet aquesta última volta 60 km per hora, déu-n'hi-do. De fet, és normal al tractar-se d'una etapa curta i nerviosa en circuit urbà, sempre s'acostuma a anar a molta velocitat. Bé, recordin que a l'hora de l'esprint haurem de tenir mirades posades amb 7 o 8 corredors, bàsicament, i que el principal favorit és Mario Cipollini, que és molt fàcil d'identificar, perquè al marge de les seves característiques físiques, de tothom conegudes, porta el mallot de campió d'Itàlia. Per tant, doncs és molt fàcil de veure en l'esprint Mario Cipollini, on ara la realització es recrea amb aquestes imatges aèries de Venècia, i veiem que ara hi ha un home que roda solitari amb uns lleugers metres d'avantatge. Es tracta de Pavel Paternos, de la República Txeca. Abans, quan hem esmentat Esborada, hem dit que era txec. Evidentment hem de rectificar, és eslovac. Però aquest home sí que és de la República Txeca, Pavel Paternos, de l'equip Rosloto, que és qui ha aconseguit ara burlar la vigilància dels equips dels sprinters, que saben que encara els queda força, que ara queden 4 voltes, i per tant, doncs, no hi ha cap alarma per aquestes escapades encara. Bé, una altra de les coses que s'ha comentat molt en aquests moments previs a la sortida del Giro, com els hem explicat abans, el cas de Chiappucci, que és el gran absent. El director del seu equip, de l'equip ASICS, ha mostrat el seu malestar per la decisió de la UCI. Davide Boifava, el director general de l'equip ASICS, estava molt malhumorat ahir per aquesta decisió de la UCI de mantenir la sanció al líder del conjunt, Claudio Chiappucci, que, com ja hem explicat, va donar una tassa d'hematòcrit, és a dir, glòbuls vermells de la sang, superior al 50%. Hem parlat d'un 51%, però és que exactament era del 50,8%, és a dir, era molt poc, passava per molt poc, però la UCI ha volgut mantenir la reglamentació al 100%, és a dir, que se li va retirar la llicència i fins al cap de 15 dies no se li farà una altra anàlisi. L'equip ASICS havia sol·licitat una altra anàlisi ara abans de començar el Giro, adduint que era tan poc, eren només 50,8% sobre el 50 permès, que per tant, doncs, tenint en compte l'historial de Chiappucci, demanaven en certa manera que es fes una mica una excepció i se li fes una altra anàlisi abans de començar el Giro, i que si baixava del 50%, doncs se li permetés córrer. La UCI no ha volgut, creiem que amb bon criteri, perquè de fet si és una norma nova i ja comencen a saltar-se-la des de bon començament, la cosa no seria seriosa, i així es dona, doncs, aquesta imatge de seriositat. De fet, la UCI està disposada a lluitar contra el dòping, i tot i que en principi aquesta sanció de Chiappucci no és per dòping, és un petit matís que s'ha de tenir en compte, simplement se li retira la llicència per precaució perquè està amb una taxa d'hematòcrit teòricament perillosa, però no se li ha detectat cap substància prohibida, per tant no es pot parlar en cap cas d'una sanció per dòping, d'un positiu, però sí una retirada de llicència. Es pot mirar com es vulgui, de fet no deixa de ser en certa manera una sanció per dòping, però un dòping no demostrat, tot i que el més normal és que els corredors que superen el 50% d'hematòcrit a la sang sigui perquè han estat utilitzant l'eritropoietina, és a dir, l'EPO, aquesta substància per la qual la UCI està lluitant en aquests moments per evitar el seu ús, perquè pot ser molt perillós pel futur dels corredors, ja que pot provocar col·lapses i altres conseqüències encara no estan del tot clares. Bé, veiem que hi ha un altre home al davant, Marco Antonio Di Renzo, dorsal 69, que ha atrapat el corredor txec del Rosloto, que s'havia escapat amb anterioritat, el corredor Pavel Paternos. Per tant, vegin, però, que aquí no hi ha pràcticament diferències i que tot s'està desenvolupant, doncs, segons la lògica, que ens pot portar la primera volata, el primer sprint d'aquesta edició del Giro,
que des d'avui fins al dia 8 de juny el Canal 33 els ofereix en directe juntament amb 14 cadenes de televisió més al llarg del món. De dir que Venècia tradicionalment porta sort als italians perquè en les anteriors visites del Giro a Venècia havia guanyat Francesco Moser, havia guanyat l'italià Olmo l'any 36, Chiappini el 39, Casola el 49 i l'únic no italià vencedor és Rick Van Estenberger, el belga, que va guanyar els anys 58-52. Tenim ara una nova escapada, Mario Chiesa, i el dorsal 100, Stefano Giraldi, de l'equip Cross. Bé, atenció, perquè quan arribin, quan completin aquesta volta, passin sota la pancarta, si no ens hem descomptat, faltaran 3 voltes, és a dir, només ja 24 quilòmetres pel final, 24 quilòmetres perquè puguem conèixer el desenllaç d'aquesta primera etapa i podem saber, per tant, qui serà la primera malla rosa d'aquesta edició del Giro. Veurem si Angeledo pot tenir opcions de ficar-se avui pel mig de Cipollinis, Borades, Bruig, Leoni, Mangusson, Minali, Bust, Baldato, Traversoni, Manzoni... De fet, són tants i tants els bons sprinters italians que és complicat. Però Angeledo ja és un home experimentat, ja va demostrar l'any passat que tot i aquest reguitzell d'esprinters, ell també pot intentar guanyar etapes, com va fer l'any passat. De fet, és potser la principal carta que té l'equip Kelme, tot i que Álvaro Pino, el director esportiu de l'equip, ha comentat que ha portat a Itàlia un conjunt autènticament tot terreny i que pot fer grans coses tant a la muntanya com en el pla i en les contrarrellotges. En principi espera, compta amb els colombians Buenahora i Chepe González i Marco Serrano per la muntanya, compta amb Juan Carlos Domínguez per les contrarrellotges i naturalment amb Angeledo pels sprints. La resta de corredors són els anomenats gregaris, homes que han de treballar pels seus companys però que també es poden ficar naturalment en determinades escapades per intentar aconseguir victòries parcials. D'una altra manera, evidentment, no cada dia hi haurà sprint. Un dia o altre, alguna escapada funcionarà. Bé, a punt de completar ja aquesta volta, amb Stefano Giraldi i Mario Chiesa al davant, però, com poden veure per les imatges, amb el gran grup controlant-nos perfectament. Veiem força presència d'homes del Kelme, veiem 4 ara en les primeres posicions. Això és un bon senyal, això és que Àngel Edo es troba bé i que ha enviat els seus companys al davant perquè comencin a prendre posicions, tot i que encara falten 3 voltes. 24 quilòmetres pel final. 13a volta. 2 hores, 11 minuts i mig de competició. 24 quilòmetres pel final, just en aquest pas per l'arribada. Veiem el grup que acaba d'atrapar aquests dos homes i, per tant, els 180 corredors completament compactes. I vegin com ara sí que ja és el Mapei el qui pren la responsabilitat. L'equip Mapei GB, dirigit per Pietro Algeri, que té dos sprinters com són Esborada i Esbruc. És un dels equips més complets perquè podrà lluitar per les victòries parcials en les etapes planes com la d'avui, amb Esborada i amb Esbruc, però també és un equip, naturalment, que lluita per guanyar el Giro. No en va té en les seves files aquest any la presència de Pavel Tonkov, el vencedor de l'any passat. Pavel Tonkov, que és una de les novetats, un dels fitxatges estrella aquest any de l'equip Mapei. Un equip que ha canviat moltíssim, moltíssim respecte a l'any passat. Recordin que l'any passat l'equip Mapei era l'equip d'Abraham Olano i de Toni Rominger, i aquest any és l'equip de Pavel Tonkov i de Gianni Buño. Costa una mica d'habituar-se, de veure els corredors amb aquests canvis de mallot. Pavel Tonkov, evidentment, el tenim molt més vist com es anava l'any passat amb l'equip Lampre i amb el mallot rosa de líder del Giro, quan ara veiem Massimo Apolonio de l'equip Scrigno, un altre dels homes que ha sofert una avaria. Tot i que, insistim, el circuit és molt bo, és
terreny és llis, l'asfalt és perfecte, però ja hem pogut veure tres o quatre avaries amb el que portem de transmissió. I ara sí, tot l'equip Mapei al davant del gran grup, confiant doncs en l'eslovac Jan Svorada i amb el polonès Zbigniew Spruch, que són els seus dos homes més ràpids, dorsals 9 i 10, aquest és el, precisament, Gianni Buño, un home que, com ja hem comentat, ve al Giro disposat a fer de gregari, ja fa anys que sap que no pot lluitar per la victòria a la classificació general d'una prova com el Giro, tot i que en el seu historial n'hi figura un, però Gianni Buño ara sap que ha de treballar per Pavel Tonkov, però, sens dubte, buscarà la victòria parcial en alguna etapa. Això en poden estar ben segurs, perquè sempre ho fa i amb la seva classe que continua tenint gairebé sempre ho aconsegueix. L'any passat també va poder guanyar una etapa Gianni Buño i aquest any segur que buscarà també aquesta victòria parcial. I és curiós doncs veure precisament Buño treballant ja des del primer dia. Aquí el tenim, precisament en aquests moments és l'home que encapçala la prova, Gianni Buño. Ara cedeix el relleu als seus companys de l'equip Mapei. També veiem els homes de l'equip Batik. L'equip de Minali. I a partir d'ara serà molt difícil, molt difícil que hi hagi escapades. Falten només 3 voltes. Hi ha com a mínim 10 equips que tenen algun velocista prou qualificat i amb prou forces per intentar la victòria. Està en joc la primera malla rosa i per tant si hi ha 9 o 10 equips que volen que hi hagi volata ja poden estar segurs, hi haurà volata. Lògicament hi haurà encara algun intent, però serà difícil perquè ja hem vist que l'equip Mapei ha posat un ritme molt fort. Ara fa estona que no ens posen la velocitat a què van, però no ens estranyaria gens que estiguessin ja rodant a més de 60 km per hora, tenint en compte que el circuit és completament pla, no hi ha una sola pujada en aquest circuit de 8 km a la ciutat de Venècia. Falten ara 5 km, hem pogut veure, pel final d'aquesta volta. Per tant, faltaran 2 voltes complertes més, 8 i 8, 16 i 5, 21 km pel final d'aquesta primera etapa del Giro, que acabarà al voltant de les 5 i 10 d'aquesta tarda. Falta ja poc, doncs, per conèixer qui serà la primera malla rosa. Un gran favorit, Mario Cipollini, però molts outsiders, molts candidats, i entre ells, per què no, hi podem situar perfectament Ángel Edo, que ha comentat que està millor que l'any passat. Sap que serà molt difícil sorprendre, a vegades en l'esprint compta molt també, no només la força i l'estat de forma, sinó la sort, la fortuna. Vegin com la mitjana és de 48, de 47 km per hora, la mitjana, però en aquests moments, sens dubte, estan rodant a més de 50. Dèiem doncs que en els esprints hi compta molt també a vegades la sort, de saber, la intuïció també, de saber quina roda s'ha de marcar. A vegades doncs hi ha esprinters que es posen darrere la roda que es pensen que és la bona i a l'hora de la veritat aquell esprinter aquell dia no lluita, no disputa, perquè ha quedat tancat, pel que sigui. És molt important la col·locació, no quedar-se tancat a l'hora de fer la remuntada final. Són tants factors els que intervenen en un esprint que no sempre guanya el millor, tot i que evidentment tenen moltes més possibilitats els homes, com més ràpids millor, esclar. També és important la tasca que fan els companys d'equip, els anomenats llançadors. Gairebé tots els equips amb un bon sprinter tenen un llançador. El de Cipollini ja saben que era Martinello, aquest any però ha canviat d'equip, un Martinello que curiosament l'any passat va ser el primer líder del Giro perquè precisament Cipollini es va quedar tancat i per tant Martinello va dir, doncs avui em toca a mi, i va provar-ho ell i va aconseguir guanyar l'etapa. Dintre de l'actual equip Saeco, l'equip Saeco per aquest Giro, estàvem mirant una mica la composició d'aquest equip per veure qui podrien ser una mica els llançadors de Cipollini en aquest Giro. Bé, potser Petito, tot i que Petito l'hem vist ficat en una escapada, per tant no creiem que sigui aquesta la seva tasca avui. Xirea, el suís Alexander Moss, Darío Frigo, Fornaciari, Fagnini,
uns homes ja més veterans com són Donati o Calcaterra. En fi, entre tots intentaran col·locar Mario Cipollini, l'home que porta el mallot tricolor de campió d'Itàlia, i l'home que intentarà, segons ha comentat, aconseguir aquesta primera malla rosa per treure's una mica l'espina de l'any passat, en què no va aconseguir la victòria. Cipollini és un home que, si entra ben col·locat, no acostuma a fallar. Està considerat probablement el més ràpid, l'esprinter més ràpid del món. L'any passat, curiosament, estava mirant ara la classificació del campionat d'Itàlia de l'any passat, i Cipollini es va imposar a l'esprint Traversoni, Leoni, Guidi, Ferrigato, Pelliconi, Baldato, Fondries, Colleger i Ballerini. Déu-n'hi-do la quantitat, la gran quantitat d'esprinters que hi ha a Itàlia. Així com en el ciclisme espanyol, pràcticament al marge d'Angeledo, no hi ha cap altre velocista que pugui disputar victòries parcials en proves de la categoria del Giro, a Itàlia n'hi ha ben bé una dotzena, una quinzena d'esprinters qualificats. I això fa, doncs, com hem comentat al llarg d'aquesta transmissió, que en aquestes etapes planes gairebé sempre hi hagi un esprint final, perquè són massa els equips interessats en que no hi hagi escapades. Si només fossin un parell d'equips, la resta d'equips, els equips que no tenen noms ràpids, haurien d'intentar escapades, i aleshores el control és més difícil. Però com que hi ha com a mínim 10 o 12 equips interessats, és gairebé segur que veurem un any més el desenllaç de la primera etapa del Giro en l'esprint. El Giro no acostuma a començar amb contrarrellotges. Això són diverses manies de les curses. El Tour sí que normalment sempre comença amb un pròleg contrarrellotge. La Volta a Espanya habitualment també, depèn de l'any, però el Giro normalment comença amb una etapa en línia i s'acostuma a posar una contrarrellotge, això sí, en les primeres jornades. En aquest cas serà dilluns, en la tercera etapa. Bé, hem vist ja Cipollini bastant ben col·locat, poden veure amb el mallot de campió d'Itàlia. I atenció, perquè són a punt de passar per 14a vegada sota la pancarta de la línia d'arribada. Per tant, quedaran només dues voltes, 16 quilòmetres pel final. últims quilòmetres. Això vol dir que si els fessin a 60 per hora serien 16 minuts. No creiem que vagin tan ràpid, però 17 o 18 minuts són els que falten, doncs, pel final d'aquesta primera etapa del Giro. Ara passen sota la pancarta. I el grup completament compacte. De fet, en aquesta última volta no hi ha hagut cap intent d'escapada. Ha estat potser la volta més monòtona, 180 corredors completament junts, encapçalats pels homes del Mapei i també de l'equip Batik, que sembla que són els que ara s'estan ratllant. Sembla que fins i tot hi hagi un acord entre els equips, perquè en lloc de veure membres barrejats dels equips amb esprinters, abans hem vist tota l'hora els homes de l'Aki, després els del Mapei i ara els del Batik, l'equip de Nicola Minali. És a dir, doncs sembla que hi hagi un petit acord perquè s'estiguin alternant una mica la feina fins que arribarà l'última volta, en què aleshores sí que hi haurà una autèntica lluita per col·locar els esprinters, perquè de fet, havent-n'hi tants, i com ja hem explicat, la dificultat d'arribar ben col·locat a l'esprint fa que a l'última volta hi hagi una autèntica baralla per intentar a cada equip col·locar el seu esprinter en la millor posició perquè pugui disputar l'esprint, però que fins que no sigui l'hora de disputar l'esprint es cansi el menys possible, és a dir, estigui completament arrasarat del vent. Aquesta és una mica la filosofia de l'esprinter. L'esprinter ha d'arribar al final al 100% de forma, per tant no ha de treballar gens durant l'etapa, ha d'anar sempre ben protegit, però esclar, ha d'arribar un moment que s'ha de col·locar. Si va tan protegit que va darrere del gran grup, no guanyarà mai l'esprint. És tota una feina difícil, la dels velocistes. Una mica el que li ha passat a Angeledo moltes vegades és que no ha tingut un home dins de l'equip Kelme que l'hagi pogut portar bé, que l'hagi pogut llançar. El Kelme va fitxar José Rodríguez per fer aquesta feina, no va funcionar del tot la cosa. Aquí tenim Mario Cipollini, vegin com pedala poc, va tranquil·lament al darrere. Ja se sap que els corredors que van al davant han de fer molta més força que el que va ficat dintre el gran grup.
dentro del gran grupo, doncs la mateixa inèrcia et porta força, no has de pedalar tan fort, el vent no et toca tant, mentre que els homes que van al davant, lògicament han de lluitar contra el vent i han d'esforçar-se molt més. Per això tots els equips tenen els gregaris, els homes que fan aquesta tasca bruta, corredors que són més anònims de cara a l'aficionat no excessivament especialitzat en ciclisme, però que són la seva tasca té un gran valor dins dels equips ciclistes. Bé, ja ho veuen, no hi ha cap intent d'escapada en aquests moments perquè s'està rodant a gran velocitat. Estem ja a la penúltima volta, quan tornin a passar sota la pancarta sonarà, suposem, la campana que indicarà l'última volta i seran, per tant, els últims 8 quilòmetres, que aquests sí que seran autènticament espectaculars, amb una lluita per situar-se de cara a l'esprint, de cara a la volata, com diuen a Itàlia, que acostuma a ser el desenllaç habitual de com a mínim 10 o 12 etapes en el Giro. Aquest any sembla ser, segons les característiques de les etapes i segons comentaven els diversos protagonistes, que aquest any el circuit, el traçat del Giro és força més complicat i que no hi haurà tants dies perquè hi hagi esprints massius. Que hi ha forces etapes que sense ser d'alta muntanya tenen les seves dificultats i que faran que els velocistes no puguin arribar ben situats al final per disputar la victòria. I això pot donar un altre al·licient, doncs, al Giro, perquè a vegades, tot i que els esprints finals són molt espectaculars i els amants del ciclisme els agrada de veure una autèntica volata, la resta de l'etapa, doncs, acostuma a ser més monòtona normalment, mentre que si el circuit és més cabrat i hi ha petites muntanyetes, encara que no siguin ports de primeríssima categoria, sempre és més distret a l'hora de veure la transmissió dels últims quilòmetres d'una etapa. Les etapes completament planes com aquesta, doncs, sempre acostuma a ser similar, és a dir, uns quants equips controlant la situació, com ara és el cas de l'equip Batik, l'equip de Nicola Minali, intents d'escapada que normalment no acostumen a fructificar i un espectacular, això sí, sprint final, en què acostumen a entrar en acció tots els especialistes de la velocitat. Quan entrem a l'última volta, sí que es tornarem a fer un petit repàs. Vegin que falten ja menys de 13 quilòmetres per a l'arribada. Farem, com dèiem, doncs una altra repassada de qui són els velocistes i a quin equip pertanyen, perquè puguem mirar d'identificar-los a l'hora de l'arribada d'aquesta primera etapa del Giro d'Itàlia 1997, 80a edició del Giro, la segona cursa per etapes més important i més antiga, més clàssica del món del ciclisme. Sembla que tothom dona per fet l'esprint, de fet és que no hi ha ni intents d'escapada. Demà l'etapa és similar, perquè evidentment no és un circuit com el d'avui, un circuit urbà, però també veiem ara el perfil i és completament pla, és una autèntica ratlla. Surt de la població de Mestre, a la província de Venècia, i acaba a Cervia, a la província de Ravenna, després de 211 quilòmetres. Aquesta és també una petita diferència, perquè l'etapa d'avui és molt curta, té només 128 quilòmetres, mentre que la de demà és de 211, i això a vegades també fa que els esprinters arribin una mica més cansats i pugui haver-hi més sorpreses. Avui, en principi, no n'hi hauria d'haver cap i els cognoms que hem anat esmentant al llarg de la transmissió haurien de ser els que es disputessin l'etapa. Veiem si Àngel Edo ens pot donar una alegria com ja va fer l'any passat. Avui, a més, l'alegria seria doble perquè la victòria d'etapa hi ha també la primera malla rosa del líder del Giro. Recordem que hi ha hagut ja, per si s'han incorporat tard a la transmissió, la disputa de l'Intergiro amb bonificacions després de la 8a volta. El vencedor ha estat Dimitri Konichev del Rosloto, que ha aconseguit 6 segons de bonificació. Segon ha estat Glenn Magnusson, el suec de la More Evita, que ha aconseguit 4 segons, i tercer Fabio Baldato amb 2 segons. Per tant, aquests segons s'acumulen a la classificació general, és a dir, que si algun d'aquests homes
entra en la disputa de les semifinals, se li hauran de tenir en compte també aquests segons, és a dir, podria ser fins i tot que bé, avui sí, el primer, el que guanya l'etapa, evidentment serà el primer líder perquè obtindrà 12 segons, però bé, no, podria ser que, per exemple, si Konychev fes segon i aconseguís 8 segons de bonificació, amb els 6 que té són 14, i per tant superaria els 12 del vencedor de l'etapa. És a dir, que sí que podria ser, és difícil, però podria ser que el vencedor de l'etapa no fos el primer líder, però per ser així, doncs, hauria de ser el vencedor de l'etapa un home diferent dels que han bonificat a l'Intergiro, i el segon hauria de ser Konychev, que és el que té 6 segons de bonificació. El tercer, Magnusson, que en té 4, amb els 8 de la segona plaça, també podria arribar a 12, però mai podria ser líder perquè amb igualtat de temps evidentment compta el puntòmetre i el vencedor de l'etapa, per tant seria el líder. És a dir, l'únic cas en què no seria el líder el vencedor de l'etapa seria que Dmitry Konychev fos segon i el vencedor de l'etapa no fos ni Magnusson ni Baldato. Bé, atenció, perquè aquest és el penúltim pas, el 15è pas per la línia d'arribada. Ara hauria de sonar la campana que indica l'última volta, últims 8 quilòmetres d'aquesta primera etapa del Giro que es disputa a Venècia. Sentim l'speaker que està dient als corredors que és l'última volta. De fet, ja ho saben, però per si algú s'ha descomptat, sentim ja també la campana. I per tant ara sí que falta poc ja pel desenllaç d'aquesta primera etapa. Bé, i atenció, perquè de cop i volta, ja feia estona que ens avorríem, hi ha un intent d'escapada a càrrec d'un corredor de l'equip Rosloto. Ja veuran però com ràpidament aniran darrere d'ell. Hem entrat a l'última volta, últims 8 quilòmetres, i per tant doncs no és moment per sorpreses. Creiem que era Andrea Ferrigato. Ha fet forat ràpidament, però el problema no és fer forat, sinó mantenir-lo. Fer un demarratge en sec i sortir és relativament estar a l'abast de qualsevol, però el que és ja pràcticament impossible, es necessiten moltes forces, és mantenir el forat. Vegin com Ferrigato ja es gira i ja es dona pràcticament per vençut. Esclar, per saltar t'has de posar gairebé a 70 per hora i aleshores mantenir una velocitat de 60 com a mínim per mantenir-te al davant és del tot impossible. Vegin com ja l'atrapen. I per tant, doncs, novament el grup compacte, 180 corredors a 7 quilòmetres pel final de l'etapa. I atenció, perquè ara sí que ja comença l'autèntica lluita dels velocistes per situar-se bé. Sembla que hem vist Cipollini aquí al darrere. Ens ha semblat veure Mario Cipollini al darrere del tot del gran grup. Atenció, perquè això a la millor vol dir que no està bé o que s'ha trobat amb algun problema. Ara aquí sí que sembla que hi havia una avaria d'algú. No ho podem assegurar, però ens havia semblat veure Cipollini molt al darrere. Bé, de fet encara falten 7 quilòmetres. Un altre home del Rosloto que intenta marxar. Primer ha estat Ferrigato i ara és el dorsal 140, Alexei Sivakov, un home que ja havia estat en una altra escapada. Veiem doncs que la tàctica del Rosloto, l'equip que dirigeix Massimo Girotto, doncs devia ser aquesta, l'última volta, començar a escapar-se un darrere l'altre, a veure si algú té sort i aconsegueix fer forat. Tot i que, per si no ho aconsegueixen, el Rosloto té també un sprinter com és Mario Manzoni, que pot intentar disputar la victòria d'etapa. En qualsevol cas, podem fer un altre cop la repassada dels velocistes, dels homes a tenir en compte, de l'equip Saeco Mario Cipollini, identificable fàcilment pel seu mallot de campió d'Itàlia, de l'equip Mapei Sborada i Sprug, de l'equip Aki, Leoni i Zanete, de l'equip Amore Vita, Magnusson, de l'equip Batic, Minali, de l'equip Brechelat, Fabrizio Bontempi, de l'equip Festina, Marcel Bust, de l'equip Kelme, naturalment, Angel Edo, de l'equip Cross, Simone Biasci, del Mercatone, Mario Traversoni, del Maglificio, Baldato i Fontanelli, i del Rosloto, Manzoni, i també, naturalment, Dmitry Konychev, que és l'home que de moment té 6 segons de bonificació aconseguits a l'Intergiro. Bé, veiem que tornen a ser els Mapei i els Batic. Els Batic, en aquest cas,
color blau del Mapei del Bàtic és força similar, a vegades costa identificar. Bé, veiem Cipollini al davant, no hi ha doncs problemes per Cipollini, amb tres homes ja de l'equip Saeco al seu voltant. Hi ha una falsa alarma, doncs, ens havia semblat veure per un moment la figura de Cipollini a la cua del gran grup. Però ara l'acabem de veure perfectament situat, perfectament col·locat, disposat a lluitar per la primera malla rosa del Giro. Aquest és Carmine Castellano, director de l'organització del Giro. Que veu com de moment tot funciona bé, tot funciona perfecte i estem ja disposats a veure la primera volata. Una volata que naturalment té més prestigi que les altres perquè pot donar el primer mallot de líder, la primera malla rosa d'aquesta 80a edició del Giro. Ara sí que és l'hora de la veritat, l'hora que els sprinters s'han de col·locar. L'arribada és perfecta, avui no hi ha cap tipus de problema, a vegades ja saben si han seguit altres transmissions que... Atenció, perquè veiem aquí un corredor que ha tingut un problema, un greu accident, un home de l'equip Mercatone 1, de l'equip de Pantani. Estàvem dient que precisament el circuit no plantejava cap problema a la part final, a la part de l'esprint, que era completament recta i plana, però sí que hi ha altres trams del circuit amb algun problema com aquest, i és curiós que en l'última volta hi hagi hagut d'haver aquest accident. Veurem si podem identificar de qui es tracta. És un home del Mercatone, segur, de l'equip de Pantani i de Traversoni. Simone Borgheresi. Simone Borgheresi, dorsal 107, de l'equip Mercatone 1. Veurem si pot continuar. Mentrestant, vegin com ja l'equip de Cipollini passa a l'acció. Fins ara no se'ls havia vist. I els homes del Saeco que saben que ha arribat la seva hora. Cipollini està molt ben col·locat. Avui sí que no creiem que li passi el que li va passar l'any passat. Se'l veu molt ben col·locat. I ara quatre homes de l'equip Saeco s'han posat ja al davant. Estem a l'espera de veure si les imatges podem veure Simone Borgheresi, si pot reintegrar-se a la cursa o no. Havia quedat encallat entremig en aquell seto central. Però com ja hem comentat, aquí tenim novament Borgheresi, que sembla que de moment no s'aixeca. Com hem comentat ja, els últims quilòmetres són sense cap perill d'aquest tipus, la carretera és completament ampla i sense cap revolt perillós. Esperem que Simone Borgheresi es pugui reintegrar a la cursa, encara que perdi temps, però que com a mínim pugui continuar demà, tot i que no ho veiem pas gaire clar, perquè continua sense aixecar-se de terra i ja fa força estona que ha caigut. Veiem que el ciclista està conscient, però deu tenir algun problema més greu. I no sembla, doncs, que Simone Borgheresi... Simone Borgheresi es pugui reintegrar a la cursa. Seria, per tant, el primer abandó del Giro. Quedarien 179 corredors, que són els que en aquests moments estan disputant aquesta etapa. Vegin com ja algun corredor de l'equip Saeco ja ha fet la feina, ha parat ja... i queden encara dos homes que porten a la seva roda Cipollini. Aquí tenim Cipollini situat perfectament en tercera posició, darrere de dos companys d'equip. Cipollini amb el seu mallot de campió d'Itàlia, que intentarà demà no portar aquest mallot, sinó portar la malla rosa de líder del Giro. Malla que l'any passat se li va resistir i que no va poder portar. Tot i que del mal almenys, ja que el líder com a mínim era del seu equip, era Silvio Martinello. Avui però no vol sorpreses, està perfectament col·locat, vegin. I creiem que darrere de Cipollini hi ha Marcel Wüst, el corredor alemany que ara pertany a l'equip Lotus Festina, que sap perfectament quina era la roda bona. Encara dos companys del Saeco, un ja plega en aquests moments, vegin com s'ho han alternat perfectament, i ja només queda un home, que serà l'últim llançador de Cipollini. Quan aquest home s'aparti, Cipollini ja s'haurà de fer tot sol. S'ho haurà de fer tot sol, Cipollini, amb Marcel Wüst a la seva roda. De moment no veiem Àngel Edo. Sembla que Edo, en principi, no haurà aconseguit col·locar-se bé. Sí, sí, sí que l'hem vist ja, sí que l'hem vist. Està una mica tancat, però encara tindria temps
Angeledo de passar les primeres posicions. Atenció, perquè ara Cipollini l'han tancat. Cipollini ha quedat ara lleugerament tancat. Atenció, perquè hi ha hagut algun problema. Ara sí que Cipollini està buscant. Vidal i va al davant ara. Cipollini per l'esquerra de la pantalla. Cipollini... Sí, Cipollini. Mario Cipollini ha aconseguit confirmar el pronòstic, però de fet li ha costat, perquè hi ha hagut un moment en què s'ha quedat força tancat. Hi ha hagut de tot en aquest sprint, tot i que l'arribada era ampla, l'haver-hi tants velocistes, l'haver-hi tants sprinters, com ja hem explicat, era molt difícil la col·locació de tots. Hem vist algun que feia algun gest queixant-se que havia estat víctima d'algun problema, havia quedat tancat. I el mateix Cipollini, que havia estat perfectament portat pels seus companys d'equip, ha hagut de remuntar força al final per superar Minali, ja creiem que ha estat el segon. Bé, suposem que ens oferirà amb l'organització diferents repeticions. I a les 5 i 7 minuts ha acabat l'etapa. Han anat molt ràpid, doncs, en els últims quilòmetres. I aquí tenim la repetició dels sprints. Si segon és Minali. I aquí ho veurem potser millor. Minali és el que va de blau. Sí, segon és Minali i tercer probablement sigui Leoni. En qualsevol cas, ja el ser segon Minali ja no hi ha cap dubte i Cipollini és el líder segur perquè Konichev no ha estat segon. A més, no és Konichev l'home de l'Aki que va al darrere. Cipollini primer. Aquí veiem com remunta Minali. Minali que està a punt de tancar-lo. Vegin per on ha de passar Cipollini per guanyar l'etapa. Li ha costat realment molt. Aquí però ja imposa la seva velocitat. Cipollini primer, Minali segon, Leoni tercer. Aquí ho veurem encara millor. La nitidesa, la claredat de la victòria de Cipollini. Segon és Minali. I tercer és Andrea Leoni. Tenim ja tots els sis homes que han bonificat avui. A l'Intergiro ho havien fet Konichev, Magnusson i Valdato. I a l'arribada ho han fet Cipollini, Minali i Leoni. Lamentablement es confirma aquest abandó que comentàvem, el primer abandó del Giro, Simone Borghesi. Hem vist com el pujaven a l'ambulància, l'estaven immobilitzant. Haurà tingut un problema greu i hem de lamentar la primera baixa, que curiosament ha arribat en l'última volta d'aquestes 16 voltes que s'han donat a aquest circuit de Venècia. Bé, doncs, recapitulem una mica com ha estat el final de l'etapa. Victòria pel gran favorit, Mario Cipollini, que d'aquí uns moments rebrà la primera malla rosa del Giro, aconseguint derrotar en l'esprint Nicola Minali i Andrea Leoni. Angeledo, lamentablement, avui no ha pogut disputar l'esprint i haurà d'esperar una oportunitat millor per buscar la seva victòria d'etapa en aquest Giro que ha començat avui i que acabarà el dia 8 de juny. El Canal 33 els oferirà cada dia la transmissió en directe dels últims quilòmetres i en el moment d'acomiadar-nos els informem precisament de l'etapa de demà, l'etapa entre Mestre i Txèrbia, de 211 quilòmetres de recorregut, una etapa completament plana, que tindrà, evidentment, l'al·licient de les bonificacions, de saber si hi ha canvi de líder o no, i que tindrà tot una autèntica figura amb la malla rosa, l'esprinter probablement més conegut del món, com és Mario Cipollini. Acabem, doncs, aquí la transmissió del que ha estat aquesta primera etapa del Giro 97 i que, com ja hem vist, ha acabat amb la victòria del gran favorit Mario Cipollini.